Doncs, en primer lloc, vull donar les gràcies primer al Centre d'Estudis Jurídics per l'oportunitat de participar en un projecte com aquest d'avaluació d'un programa que s'aplica en entorns reals i que pretén resoldre problemàtiques reals i també donar les gràcies d'una manera especial també a la Direcció General d'Execució Penal de la Comunitat i de Justícia Juvenil perquè tot el seu equip tècnic ha estat col·laborant i donant suport perquè aquesta avaluació es pogués fer bé i a termini. Jo vull expressar i vull donar les gràcies, però també vull mostrar la nostra satisfacció i el nostre agraïment de l'equip que vam conformar amb la Laura Arnau i la Marta Sabater, que està allà al fons, que som les tres persones de l'Autònoma que vam avaluar aquest programa, perquè avaluar programes és el que s'hauria de fer sempre que s'apliquen programes d'intervenció. És a dir, l'avaluació de programes no hauria de ser una cosa desvinculada del disseny i implementació de programes. Menys encara quan estem parlant de fons públics i de polítiques públiques. Això és el que hauria de ser normal i, per tant, aconseguir en una ocasió com aquesta poder participar, gràcies a la iniciativa de la Direcció General i del Centre d'Estudis en aquesta avaluació, per nosaltres ha estat una oportunitat magnífica de poder fer el que creiem que s'ha de fer sempre en aquesta qüestió dels programes. Bé, nosaltres hem estructurat la presentació en 8 apartats. En primer lloc, una pinzellada sobre quin és el sentit de l'avaluació de programes. En segon lloc, us presentarem els 3 objectius que perseguia l'avaluació del programa Límits, tal com els vam definir a partir de l'encàrrec que ens va fer el Centre d'Estudis i a partir de l'interès de la Direcció General. Després us explicarem la metodologia d'aquest estudi que hem seguit, el disseny de l'estudi, la mostra i el perfil dels participants, els principals resultats i, finalment, com a síntesi, una mena de diagnosi d'AFO, de dificultats, oportunitats, fortaleses i amenaces que d'alguna manera sintetitzen esquemàticament les principals troballes que hem obtingut amb l'avaluació. I finalment, el 8è punt ens servirà per d'alguna manera dibuixar 3 possibles escenaris de futur perquè qualsevol avaluació de programes no s'ha de quedar només en aportar dades sobre el mèrit o valor d'un determinat programa, sinó que ha de servir de base per a la presa de decisions essencialment de millora, que és el que persegueix l'avaluació de programes essencialment. Bé, doncs comencem. En primer lloc, el sentit de l'avaluació de programes. Per què té importància l'avaluació de programes? Home, doncs perquè un programa en un entorn com la intervenció en medi obert en aquest cas és una oportunitat per estructurar una actuació. Estructurar una actuació partint d'unes necessitats, formulant uns objectius i establint una estratègia d'actuació formalitzada, concretada, tal com molt bé ha explicat la Marina, a partir de 8 sessions en aquest cas, a partir de les quals nosaltres hem de poder arribar a uns resultats que modifiquin la situació de partida. Això normalment es pretén amb qualsevol intervenció, però a través d'un programa això es formalitza i s'estructura. I quan hi ha formalització i estructuració és més fàcil poder desenvolupar després un procés d'avaluació que permeti veure fins a quin punt i en quin grau hem aconseguit allò que preteníem. L'avaluació de programes és essencialment un instrument de millora. El que persegueix no és tant qualificar o desqualificar un determinat programa, perquè sempre hi haurà matisos en qualsevol programa que puguem utilitzar, sobretot si està ben estructurat, com és el cas del programa Límits, sinó que el que pretén fonamentalment és donar oportunitats per la millora. Aquest programa, a més, es basa en el que s'anomenen intervencions d'alta fidelitat. L'alta fidelitat, a part de ser un sistema d'àudio clàssic, en el context dels programes de justícia, en aquest cas, es refereix a aquelles intervencions que estan dissenyades amb una estructura suficientment clara i delimitada com per poder actuar de manera rigorosa sobre una determinada realitat. L'alta fidelitat es refereix a com els professionals d'un determinat sector són fidels, anem a dir altament fidels, en l'aplicació d'un determinat programa que està construït en base a un referent teòric, en base a uns constructes i en base a tot un procés de recerca previ que d'alguna manera dona suport i justifica aquella intervenció. Aquests programes estan basats en evidències, no són intuïcions. Els programes d'alta fidelitat són programes que parteixen de tot un seguit de recerques, de tot un seguit de treball de camp que d'alguna manera dona això evidències per poder estructurar la feina d'una manera determinada. I a més, aquests programes basats en evidències al seu torn també ofereixen evidències sobre què s'ha fet i com s'ha fet.
I aquesta és una característica substantiva d'aquest tipus de programa. La Marta es referia al principi que justament van optar per avaluar aquest programa, entre altres coses, perquè efectivament és un programa estructurat, és un programa basat en evidències i és un programa d'alta fidelitat. El cercle d'aplicació de programes el que pretén sempre és no iniciar i acabar un programa, sinó que cada inici i final de programa ens proporciona informació en forma de cercle de millora contínua per poder anar incidint cada vegada millor sobre una determinada realitat i sobre una determinada problemàtica. I en aquest cas, l'avaluació de programes és un element més d'aquest procés. L'avaluació de programes és consubstancial, com deia abans, als processos d'intervenció i el que pretén és donar un pas més en aquest procés de millora contínua. Clar, l'avaluació de programes té sentit amb tot això, però a més, com deia al principi, en un context d'utilització de cabals públics, de polítiques públiques, d'actuació sobre la realitat social del país, l'avaluació de programes és un instrument fonamental per a la rendició de comptes. La societat ha de saber què passa amb els diners que destina, en aquest cas, a l'actuació per millorar les oportunitats de reinserció o la millora de les dinàmiques filioparentals en el context familiar. I, per tant, en un context de rendició de comptes, és bo que es faci avaluació de programes i és bo que es facin sessions públiques com aquesta. Amb més o menys participació, això queda enregistrat i després tothom ho pot veure. Per tant, això forma part d'aquesta idea, de la rendició de comptes i de la transparència en l'avaluació de programes. Quins han estat els objectius de l'avaluació del programa Límits? Han estat tres. En primer lloc, valorar l'eficàcia a curt i llarg termini en relació als objectius en l'aplicació de pràctiques parentals a la vida quotidiana. El programa Límits és un programa d'entrenament d'habilitats parentals. Això, a curt termini, durant el programa i quan s'acaba el programa, s'aplica. Les famílies apliquen aquestes habilitats parentals per les quals han estat entrenades en aquestes sessions. I després, nosaltres hem dit a llarg termini, potser és una mica pretensiós perquè per oportunitat temporal aquest llarg termini es va circumscriure a 2 mesos després d'acabar el programa, que se'n va fer un seguiment. Normalment, quan s'utilitzen expressions com l'avaluació a llarg termini, s'utilitzen terminis de 6 mesos, 12 mesos, 24 mesos, és a dir, al mig any, un any i 2 anys. No? En el nostre cas, per limitacions temporals i d'abast del treball que podíem fer, ho vam reduir, però no vam renunciar, perquè sabem, per recerques anteriors, que l'efecte que té qualsevol actuació socioeducativa tendeix a optimitzar-se cap al final del programa per sensibilització, per proximitat, per contacte, i en canvi després apareix una corba de declivi al cap d'un temps. I per tant, preguntar al cap d'un temps sobre com estava anant allò que ja no estaven fent, perquè ja estaven desvinculats del programa, ens ha semblat que era igualment interessant. El segon objectiu té a veure amb l'efectivitat del programa, que d'acord amb la literatura sobre avaluació de programes en aquest àmbit, l'efectivitat la definíem com a els efectes no previstos que té un programa com aquest. És evident que el programa té uns objectius, es formula uns objectius sobre els quals vol incidir, però també és evident que en qualsevol context d'interacció humana es produeixen altres dinàmiques i, per tant, potencialment altres resultats. Alguns d'ells favorables, però també d'altres de desfavorables. I és interessant en l'avaluació de programes intentar identificar-ho. Els que siguin favorables per incorporar-los sempre que sigui possible en el programa i optimitzar-los, maximitzar la seva presència en futures edicions i, òbviament, els que són desfavorables per intentar minimitzar-los o fer-los desaparèixer. Però és bo tenir aquesta mirada no només en allò que es pretén, sinó en què més passa quan s'actua mitjançant una intervenció com aquesta. I el tercer objectiu tenia a veure amb la percepció d'aquests canvis positius.